Mainada, espero que us agradi l'exercici d'avui. En l'exercici d'avui aprendrem noves coses. Per fi us ensenyaré a posar un fons. Venim aquí, veieu aquí sota, i tria un fons. I jo posaré, a mi m'agrada molt el bosc, així que posaré el forest. Aquí tinc el gatet. Molt bé, el posaré aquí. Perfecte, ara anem a esdeveniments i quan es clica la bandera. I ara el bucle, què és un bucle? És una cosa que es repeteix. Imaginem aquí, diguem, repeteix 10 vegades. I es repeteix 10 vegades, anem a un moviment i diguem que giri 15 graus, per exemple, així. I que ho faci això, per exemple, 10 vegades, diguem que ho faci 20. I cliquem aquí, veieu què passa? Epa, abans de res, que estigui sempre en aquest punt, d'acord? Per tant, vés a... ho posarem aquí. Quan es cliqui, vés a aquest punt i repeteix 20 vegades, girar 15 graus. Mireu què passa. I es repeteix. Molt bé. Perfecte. Ho tenim aquí posat. El que podríem fer també és que quedi amb un angle en concret, però veig que no. Molt bé, tenim aquest. Aquí hem dit que ho repeteixi 20 vegades, oi? Què passaria si el control diguem que es repeteixi per sempre? Si diguem que es repeteixi per sempre, anem en moviment i diguem que giri 15 graus, què passarà quan cliquem? Quin mareig, pobra bèstia, d'acord? I no para mai, no s'atura. No s'aturarà mai, mai. Hem de tocar aquí aquesta tecla, el vermell. Molt bé. Tenim molta sort que tenim aquest puntet vermell, però podríem fer-ho que prem una tecla, deixi de girar. Per exemple, si anem a control i diguem si passa una cosa llavors fes això, podem dir i ascensors, diguem que hi ha una tecla tocada, premuda, tecla espai premuda, per exemple. Si la tecla espai està premuda, anem a esdeveniments, no, control i diguem atura-ho tot. I això ho posem aquí dintre. Per què? Perquè si ho posem aquí, aquí no es pot, però si això, per exemple, ho posem aquí sobre, què passarà? Ho farà llegirà una vegada i passarà a aquest següent bloc. I per tant no funcionaria. Fixem-nos bé. No funcionarà. Clico aquí i ha començat. I per molt que toqui la tecla espai, no s'atura. Per què? Perquè, com he dit abans, si va per sempre, serà que per sempre giri i que per sempre estigui llegint. Que sempre llegeixi. Si hi ha la tecla espai premuda, si es prem que ho aturi tot i si no es prem no passa res i que giri 15 graus tota l'estona. Mireu. Gira, ara tocaré l'espai. I s'ha aturat. No m'ha fet falta això. És una cosa molt interessant. Molt bé, què farem ara? Mireu, això era per explicar-vos una miqueta. Doncs farem bucles, una cosa que es repeteix sempre, i condicionals. Molt bé. Posem un fons que sigui ben maco, blue sky, posem el gatet aquí, anem a esdeveniments, quan es cliqui la bandera verda, ara a control hem de fer un bucle que sigui per sempre i ara utilitzarem aquest tipus de condicional. Hi ha aquest condicional i aquest altre. Fes una cosa
Si passa una cosa, fes això, i si no, fes l'altra. Molt bé. Aquesta ara mateix no l'utilitzarem. Agafem el més fàcil. Molt bé. Doncs agafem ascensors i diem si prems una tecla podem repetir el de sortir, que era el control atura-ho tot, i podem anar posant codis. Aquest el podem posar aquí, i aquest, si hi ha una tecla premuda, en aquest cas no cal que sigui l'espai, pot ser la tecla A, podem dir-li que faci un so, per exemple, inicia el so meu fins que acabi. Per què? Perquè si toco A, farà meu, fixeu-vos bé. Si faig això així, i clico la bandera, i toco la A, què passa si premo molt de pressa la A? Sí? I ja podem tocar l'espai per aturar-nos. Doncs direm el son meu fins que acabi. Ara, si prenc moltes vegades la tecla A, no passarà absolutament res. Fins que no ha acabat, no pot executar-se el següent. Molt bé. Mireu, ara, la tecla premuda, clico aquí i dic duplicar. Sí? Només cal que ara posi la tecla B i en comptes del meu puc posar en registre. I puc dir bon dia! Ara, i puc dir bon dia! Bon dia! Bon dia! Molt bé. Bon dia. I que aquí digui bon dia. Farem així més petit. I tornem a duplicar. Segon botó del ratolí, duplica. Així n'hem d'arrossegar tants. I ara, per exemple, la tecla C. I farem... Quina frase podríem dir? Soc un gatet molt simpàtic. Soc un gatet molt simpàtic. Gatet simpàtic. Gatet simpàtic. I tornem al codi. I bon dia, no. Soc un gatet molt simpàtic. I què podríem fer també aquí? Mireu. Oi que quan toquem l'espai s'atura tot? Doncs mirem, podem dir que toco el so meu fins que acabi també. Perquè a mi em sembla que si diguem inicia el so meu i després s'acaba directament, no anirà gaire bé. Podem fer això. Quan toquem la tecla espai, el registre i direm adéu-siau. Adéu-siau! Adéu-siau! Molt bé. Recording one, no li he canviat el nom. Molt bé, si cliquem aquí. A. La B. Bon dia! La C. Oh. No hi ha C. Tinc un error aquí en el codi. Fixeu-vos bé. Ara, havia posat un condicional aquí dintre. Ara sí. A, B, bon dia, i C. Soc un gatet molt simpàtic. I amb l'espai, adéu-siau. I s'atura. Què passaria si haguéssim dit inicia el so recording one? Què passaria? Que començaria i s'aturaria. A veure què passa. A, B, bon dia, C. Soc un gatet molt simpàtic. I ara, l'espai. Hem vist que fa i s'atura. Per què? Perquè s'ha iniciat el so, però s'atura tot. I no se sent.
Veieu? A l'ordinador se li ha de dir exactament tot, tot i tot. No pot donar-se res per entès. I si fem un petit error, com he fet jo, que aquesta, en comptes d'aquí, l'he col·locat aquí, doncs no ens funciona bé el codi. D'acord? Espero que us hagi agradat molt i que la manera de pensar us sigui molt interessant. Adeu!